Vale, primer de tot, voldríem demanar disculpes a tothom que heu vingut avui aquí. El temps ens ha acompanyat, ara al voltant d'això hi ha una miqueta de televisió, però ho sabrem tot. Com que sabeu, aquest és l'acte de la programació que tenim disponibles de Navàs i és un dels actes centrals que tenim aquí a la festa. No m'agradaria que massa, perquè realment no és el meu acte, sinó l'acte de les meves botigues que hem fet. Aquest any el pregó vindrà dit per la Mercè Sanglar, que va ser la guanyadora del Premi Fama. Un fort aplaudiment per la Mercè. Bon vespre a tothom. Em sento alegre i em fa molta il·lusió poder fer avui el pregó de la nostra estimada Festa Major. Tot l'any l'esperem amb candeletes. Tot i ser el mes d'agost, per Festa Major tots hi som, fent poble. Hi som per gaudir de bons moments, amb la família i amb els amics, d'actes molt variats, pensats perquè totes i tots ens hi sentim a gust. Dono les gràcies a totes les entitats i a tota la gent amb empenta que feu que Navàs un poble ric en tradicions i patrimoni cultural. Orgull de poble. Això és el que sento per un poble jove i molt capaç. Orgullosa de les nostres tradicions, dels nostres balls, de la nostra història i la nostra identitat. I sobretot dels més joves, que el diumenge al migdia surten al vell mig de la plaça amb la mateixa il·lusió que ho van fer els seus pares, familiars o amics, continuant una tradició de molts anys. Us encoratjo a participar, a ballar, a cantar, a compartir llibres i gaudir molt d'aquests dies tan intensos. Que mai se'ns apagui aquesta flama tan i tan viva. Abans d'acabar, agrair a la botilla, dames, hereu i fadrí que avui feu un pas al costat la vostra dedicació de tot aquest any. I als entrants us felicito i us demano que representeu i doneu a conèixer el nostre poble amb molt orgull. Navassenques i navassencs, visca la Festa Major de Navàs i visca Catalunya! Si us plau, hi ha algú de l'Ajuntament
que ens pugui fer arribar algun paper i així amb el nom dels hereus entrants, sortint, entitats... Sí? David? Em sembla que és això. Una persona que s'ha anat de vacances, però no van avisar el juny que havíeu de presentar l'acte. Si no ho heu fet, és culpa vostra. Tinc els guions aquí, ara no es pot. Bueno, quan acabis de renyar-nos ja no vistes, Ara sí, bon vespre, veïnes de Navàs i gent d'arreu. Us donem la benvinguda a l'acte de la proclamació i comiat del jubilatge del nostre poble que, durant tot aquest any, ens han representat per tot Catalunya. Núria, jo no me'n recordo pràcticament de res de això, però sé que hi ha un moment que s'han de presentar les entitats. Ho fem ara, ens traiem a sobre i ja està. Aviam, tenint en compte que no ens en recordem gaire de més, jo crec que fer-ho ara quedaria força bé, no? Per tant, dono la benvinguda a l'Òliga, als bastoners, als cascavells, als nans i als gegants de Navàs.
Moltes gràcies a totes les entitats que esteu aquí per venir any rere any. També us vull comentar una cosa. Si veiem que hi ha molts hereus i petites d'altres pobles, els presentem o els tenim aquí? Els presentem? Sí? Per mi endavant, però una cosa, no em facis tenir a mi tots els noms perquè acabo d'arribar de vacances i no vull pagar-me. Fem un cada un? Sí, suposo que deuen ser els papers d'aquest que ens han de venir. Sí. És això? Sí? Vale, comences tu. Des de Sant Miquel d'Olot, Júlia Soler Conde, la pubilla de Sant Miquel d'Olot 2022. Des de Balsareny, Jordi Torrella, hereu de Balsareny de l'any 2021. Des de Cambrils, l'Aina Cruz Cavaller, de Miquel de Cambrils 2023. Des de Gironella tenim el Guillem Vanzell, hereu de Gironella 2023, la Núria Pla, provida de Gironella 2023, i el Jan Arco, hereu de Gironella 2023. Un fort aplaudiment. Des de Navarcles, tenim el Roser Fuentes Domena, hereu de Navarcles 2023 i l'Aina Díaz Araujo, pubilla de Navarcles 2023. Des del Pont de Vilomara tenim el David Casas, hereu del Pont de Vilomara i Rocafort del 2022, a la Marta Pérez, dama del Pont de Vilomara i Rocafort 2022, i el Jaume González Gómez, padrí del Pont de Vilomara 2022. Des de Porrell, l'Aleix Montanyà Serra, hereu de Porrell 2022, la Xènia Valilla Monjal, dama de Porrell 2022, acompanyat del Pol Vila, regidor de l'Ajuntament de Porrell, i Ariadna Serra, delegat del Projecte de Porrell. Des de Raïmat tenim el Xavier Puyalpo Sangraf, que és l'hereu de Raïmat 2023, el Jan Punter Corino, cavaler de Raïmat 2023, i la Nara Guiu, dama d'honor de Raïmat 2023. Des de Ripoll, tenim l'Abel Martínez Font, hereu de Ripoll 2023. Des de Galera tenim l'hereu de Galera Nil Rovira i el fadrí de Galera, que també es diu Nil Carmena. Un fort aplaudiment, sisplau. Des de Sant Fruitós de Bages, Miguel Prat Escamilla, pubilla de Sant Fruitós de Bages 2023, i la Paula Ramos García, dama de Sant Fruitós de Bages 2023. Des de Sant Vicenç de Castellet, l'Adrià Sanz Oliva, des de l'hereu de Sant Vicenç del 2023. L'Ikram Talib Montsec, pubilla de Sant Vicenç de Castellet 2023, amb els acompanyants Valentí Carrera Vila, delegat del Jutge. Des de Solsona, la Gala Rodelas González, pubilla de Solsona 2022, i Pol Ribas Tàpia, hereu de Solsona 2022, acompanyant d'Albert Coler, regidor de Cultura. Des de Tarragona tenim a l'Abril Cadieto Jornet, dama de Tarragona 2022. Des de Torres de Segre, Paula Palau Puigvecino, tercera Nigela de Torres de Segre 2022-2023. Des del Pujal tenim
a la Fadrina Anna Puig, el Xavier Oliva Areu i els acompanyants Janir Rovira, exalcalde de Navàs. Un fort aplaudiment, sisplau. Des de Vilanova de Geltrú tenim el Marco Fuentes Borrego, Hereu de Vilanova 2023. A nivell de títols comarcals i intercomarcals, comencem pel Camp de Tarragona. Xènia Alboada Ballester, Covilla Intercomarcal del Camp de Tarragona 2023. I concurs del Segrià tenim el David Marín Martínez, hereu d'Almacelles 2022-2023 i hereu comarcal del Segrià de l'any 2023. I també tenim el David Ferran Selma, Covilla de Rosselló 2022 i segona dama comarcal del Segrià 2023. I per últim, des de la Catalunya Central, tenim l'Anna Casafont, Covilla de Correig 2022 i Covilla de la Catalunya Central 2023, el Bernat Torreblanca, ara, hereu de Catalunya Central 2023, la Leandra Badasco, primera dama de la Catalunya Central 2023, la Judit Rubia Mallol, segona dama de la Catalunya Central 2023, l'Arnau Soler Massador, segona infantí de la Catalunya Central 2023, i el José Moya Moreno, delegat de la Catalunya Central. Acompanyats del Salvador Busquets, perdó. I ara, de títols dels nacionals, tenim a l'Aina Franco Finestres, Covilla de les Comarques Barcelonines 2022 i quarta dama d'honor de Catalunya, acompanyada pel Marcel Sibila. Seguidament tenim el Pau Díaz Araujo, hereu de les Comarques Barcelonines 2022 i segon padrí d'honor de Catalunya, acompanyat d'Andreu Torres. Per acabar, tenim l'Aina Punter Covina, Covilla de les Comarques Lleidatanes 2022 i segona dama d'honor de Catalunya, acompanyada d'Immaculada Coll de Sisplau, ara demano que mantinguem el silenci que tenim i donarem entrada als protagonistes d'aquesta nit, ja, perquè se'ns ha fet tard, que avui s'acomiaden després d'un any de vigència. Donem, sisplau, un fort aplaudiment al convidatge que ens ha representat durant tot l'any. la tercera dama de Navàs 2022, Marina Comas Uller, i la segona dama de Navàs 2022, Mireia Cameron Díaz, acompanyats de Sara Nicolàs. La primera dama de Navàs 2022, Clara Rodríguez Oliveras, amb el primer padrí de Navàs 2022, Sergi Conill Casas, acompanyats del president
Senyor Ivan Crespo. I per últim, la Pubilla de Navàs 2022, Mariona Sabata Dolcet, amb l'Hereu de Navàs 2022, ja ens oferim un catllà. Acompanyat per Francesc Serra. I ara sí, ha arribat el moment de donar la benvinguda als qui seran els nous representants del Pollet de Navàs d'aquest proper any. Doncs bé, rebem amb un fort aplaudiment a la tercera dama de Navàs 2023. Núria, tu saps qui és? Ostres, no tinc ni idea, no tinc cap llistat ni res. Alguna autoritat, sisplau? David? Terès, estàs per aquí? Si pot aparèixer. Ja ve. Que no... Perdó, ara sí. Com a tercera dama de Navàs 2023, Berta Fuster Bosch. I la segona dama de Navàs 2023, Sara Travé Lampard. Acompanyats pels menuts, Joana Terès Sant. Com a primera dama de Navàs 2023, Marta Esteban Bonet. Amb el primer sentit de Navàs 2023, la Blanca Catalana. Acompanyats per la Mainada i per David Vilagrés. Finalment, entra a la plaça l'Hereu de Navàs 2023, Eloi Márquez Fàbrega. Amb la nova Pubilla de Navàs 2023, Maria Canyavàs i Bernada. Acompanyats pels petits i pels homes casals. Un fort aplaudiment, sisplau.
Doncs em sembla bé? Us veieu d'acord? Va, cap aquí. Ara, aplaudiment. Com més per resecs de resecs, humillatge i gent llarga que havia sigut present. Després d'una actuació antes, alguns més càmeres, i haver recorregut tot Catalunya, tot i que alguns, allò més lluny de anar, ha estat corrents, podem dir que ha estat un any i una experiència que mai oblidarem. I tot i el tòpic de sempre, un any realment passa molt ràpid. Malgrat el xou que ha suposat per nosaltres el canvi de regidoria, avui hem aconseguit ser aquí. Sí que demanem una mica més de comunicació i traspàs d'informació per anar a Tarrós. I en vista de l'acte d'avui, més responsabilitat. Sent a Navàs i estant al nostre poble, no podem deixar de parlar de l'increïble que és. Navàs és un poble viu, amb joves que s'impliquen en la cultura. Només cal mirar al vostre voltant i veure la gent que forma part de les comparses i que avui, i els que avui ens trobem dalt de l'escenari. Bueno, escenari, no precisament. Però bueno, pel que hem pogut anar veient, no a tot arreu s'observa el mateix. I per aquest motiu ens podem permetre, o més de dir, hem de parlar del nostre poble i sobretot de la gent que en forma part. Tenim molt bons músics al costat de casa que s'impliquen amb les entitats i formen part de la societat del poble. Visibilitzem-los, perquè la festa major ha de servir per enfortir-los i donar-los suport. La cultura popular és el que fa moure i el que dona vida a la nostra festa major. La ballada, el conillatge o els anys de diumenge són clau perquè la festa major de Navàs sigui d'ells. L'última incorporació va ser el Navàs, es nota per les nostres veus. Un acte organitzat des de zero per 5 entitats navassenques. Aquest es va celebrar ahir i un cop més la nostra implicació que tenim els navassencs i navassenques envers el nostre poble. Bé, ara potser ens centrem a parlar del conillatge. Aquest any tornem a tenir tercera dama. I tot i que alguns van posar el crit al cel quan fa 2 anys es va proclamar per primera vegada, ara sembla que s'ha convertit en una tradició més del nostre municipi. I cal destacar que han resultat ser una de les persones més implicades i compromeses amb el conillatge. Solament tingut d'elles. Creiem que al final el temps estic per poder mantenir viva aquesta tradició que ha tingut l'estat de conèixer són persones compromeses i treballadores, sense la necessitat que altres factors influeixin tant. La gent destaca per qui és i no pel títol que ostenta. Ho recordaran pels nostres actes, no pels nostres títols. Potser no tornem amb les bandes i caixes tan plenes com voldríem, alguns. Però sí que tornem havent conegut persones molt boniques, visitant pobles increïbles i havent compartit moltes festes i tradicions que mai hauríem imaginat. També, però, havent estat als actes més interminables que us pugueu imaginar. Festes majors d'allò més
hem compartit i seguirem compartint una amistat. I tot i que hem fet molta pinya entre nosaltres, no penseu que us oblidarem. Malgrat que no pugueu ser tots aquí per motius diversos, us sentim molt a prop. Gràcies per tot. Ara toca tornar a parlar, i és que el nostre hereu és Vermelleta, el primer fadrí de la Catalunya Central. Navàs continua vestit de vermell i no en podem estar més orgulloses. Malgrat que alguns consideren que no s'han gaire protocolaris, podem dir orgulloses que any rere any mantenim viva i forta aquesta tradició de Navàs. Continuem tenint 6 representants dalt de l'escenari, preparats per recórrer tot Catalunya amb moltes ganes. Berta, Jana, Ferran, Marta, Eloi i Maria. Quin orgull i quin honor poder-vos passar a vosaltres les dades i pages. Estem molt contentes de les ganes i motivació que porteu. Estem segures que portareu el nom de Navàs ben amunt i que gaudireu aquest viatge d'experiències i amistats. Estigueu a punt per donar molt de sou. A continuació, ens agradaria projectar un vídeo que hem preparat amb moltíssimes ganes, una mica contra la llosa, per no dir que l'hem acabat de fer. Abans, però, no ens volem deixar de donar les gràcies a tantes persones que ho han fet possible. A David, per explicar-nos poder a diferents espais. A les diferents comparses per estar disposats a deixar-nos tot el que hem demanat, als diferents espais on ens han deixat gravar i per últim a la Mariona i a la Mireia per haver editat el vídeo i a la Maria per passar-se tota la tarda davant amb nosaltres. Moltes gràcies. Ara sí, sense allargar-nos més, podem dir que aquí s'acaba aquesta bonica etapa que val molt la pena viure.
aquest missatge, d'aquest tema, que em sembla que els agrada que Excepte un d'ells, que com han dit, encara no acaba del tot. El nostre alleujant ha sortit primer per dir a la Catalunya central i estem segurs que aquests quilòmetres que encara queden per fer els aprofitaràs al màxim. Moltíssimes gràcies per la feina que heu fet fins ara i durant tot aquest any. Heu estat uns grans representants del nostre preciós poble de Navàs. ara us entrarem les plaques. Feu una fila que li va. Bé, ara tocaria entregar els obsequis, però abans també ens agradaria que tinguessin aquí el David Pérez i la Marta Rubens, que creiem que us heu de donar alguna cosa. No sé si estan per aquí. Res, doncs David i Marta, gràcies per la feina feta. Hem estat uns mesos de Marta que ens hem David meravellós i res, us volíem fer per l'obsequi que us hem preparat. El podeu obrir. Vale, perfecte, que estic molt tard. Ara sí, ha arribat el moment més esperat de la nit. Toca la proclamació dels nous representants locals d'enguany. Per això demanem al Jaume Casals, alcalde de Navàs, que ens dirigeixi unes breus paraules, juntament amb David Pérez, regidor de Cultura i Joventut, que llegeixi l'acte de proclamació. Bé, bona nit. En primer lloc, voldria demanar disculpes a tota la gent dels publicans de sortir, d'entrar, els publicans de fora, a les famílies dels nous, als vells, a la gent del poble. Sí que ha pogut, hi ha hagut adversitats, però tot i això han fet algunes coses que han endarrerit l'acte i normalment no hauria de ser així les coses. Tempestes de Gran del Sud són cordelles que atrauen la boira i creix una flor al mur, vol ser futur, és present i és memòria. Bona vesprada a tothom. Els que coneixeu ja sabeu la tendència sempre a incorporar per diversos nous escrits
dels discursos i com altres vegades he utilitzat autors valencians. Aquesta vegada per ser deixant ben clara la unitat de la nostra llengua davant d'aquells que sempre la posen en dubte. Neguen la nostra llengua justament aquells que no la parlen mai. Un altre valencià, Ovidi Montllor, deia: hi ha gent i no li agrada que es parli, s'escrigui o es pensi en català. És la mateixa gent a qui no li agrada que es parli, s'escrigui o es pensi. I en el fons és això. Tinguem ben clar que la nostra llengua és la mateixa a Perpinyà, a Alacant, a Mallorca, a Fraga o a Alger. I en el fons seguirem parlant, seguirem escrivint i seguirem pensant. Els versos inicials començaven en tempestes venen del sud i justament avui, per desgràcia, ha sigut així. Ens hem passat gran part de la setmana pendents de les alertes climàtiques. Vam començar amb el 3-3 aquí al pavelló, que feia un excés de calor, i sobretot les últimes hores hem estat mirant al cel i les condicions meteorològiques anàvem veient aquestes tempestes. Temps inestable que ha començat aquesta festa major i que segueix i que segurament demà encara en tindrem. Com diu l'altre valencià, al meu país la pluja no sap ploure, o plou poc o plou massa. I aquests són els temes dels que volia parlar avui, del temps, del canvi climàtic i de la crisi climàtica. Però, per vosaltres escurço i m'ho salto de tros, perquè anem força llarg. Això sí, parla de la crisi climàtica, és el que ens hauria preocupat a tots. També volia parlar del tema de l'actualitat, tot i que no celebro els triomfs de les eleccions que no són al meu país. El que no m'agrada gens és que encara hi hagi aquell masclisme que mai no marxa. Ho hem vist aquests dies al voltant del futbol femení, on hem acabat veient la cara més dura del masclisme, amb molts silencis que n'han esdevingut complicitat. I des d'aquí em dol haver de criticar al Barça i a la Federació Catalana de Futbol pel seu silenci. No era això. I al mateix temps, també volia felicitar els jugadors i les jugadores i clubs que han alçat la veu, entre ells el Club Esportiu Navàs. Des d'aquest patriarcat, aquell masclisme, aquesta superioritat a la que es treuen alguns, per la qual cosa ja fa diversos anys a la festa major i tenim instal·lat un punt vila i visat, amb la voluntat de prevenir les agressions masclistes i les xenofòbiques, que esperem que no n'hi hagi, que hem de ser formar i prevenir. Per acabar, els versos deien: i creix una flor al mur, vol ser futur, és present, és memòria. I això m'ha fet pensar en tota la cultura copernicenca, que ja ho han comentat abans, amb l'òliba, que l'any passat es va afegir amb molt d'èxit a la nostra imatgeria popular. I també, com no, felicitar l'organització d'aquest Navàs que es va realitzar divendres i que demostra que es poden fer actes des de la participació amb menys recursos i realment molt més populars. Això és el que fa de Navàs un poble jove i capaç. Som un poble viu, amb una festa majorila i amb un teixit associatiu viu. I amb unes tradicions populars que no només es mantenen, sinó que s'amplien. Enhorabona per l'empenta, això és el que ens fa poble. A part d'aquests temes d'actualitat i seguim a l'acte d'avui, volia felicitar el Conviatge Sortint per haver estat representant Navàs durant tot aquest any. Moltes gràcies, Mariona, Clara, Mireia, Marina, Jan i Sergi. I també volia felicitar els nous representants del Conviatge i encoratjar-los a representar Navàs de la millor manera a tot arreu on vagi. Ja sabeu que el Conviatge estigui en uns exàmens i un jurat format per representants de diverses entitats navassenques. Enguany han sortit escollits la Maria, l'Eloi, la Marta, el Ferran, la Jana i la Berta. No tinc cap dubte que representaran molt bé el nostre poble. Això sí, permeteu-me dir que estic molt content que el jurat hagi triat a la Maria Cañabate i a l'Eloi Márquez com a pubilla i hereu, perquè vaig tenir la sort de tenir-los com a alumnes. L'any passat president.
que ja apuntaven molt amunt i estic convençut que faran molt bona propaganda pel nostre poble, igual que la resta de puntatge escollit. Molta sort, visca la cultura popular, visca Navàs i visca la terra. Doncs, tal com ha dit el TAI, aquí a Navàs, el passat 28 de juny, es va celebrar l'examen per a escollir hereus i morilles de Navàs. Les 6 persones que tenim avui aquí representaran Navàs no només com a poble, sinó com a sentiment. Començarem per proclamar la tercera dama de Navàs, Berta Fuster Bosch. Com a segona dama de color a Navàs tenim a Jana Travé Rafar. Un fort aplaudiment. Com a primer fadrí tenim a Ferran Torreblanca, Canadà. Un fort aplaudiment.
Bon vespre, navacencs, navacenques i tota la gent que avui ens acompanyeu amb aquest dissabte de Festa Major. Comencem un any que segur que viurem moltes experiències arreu de Catalunya i esperem deixar la mateixa empremta que han deixat els que avui se'ls acaba aquesta etapa, com són la Mariona, el Jan, la Clara, el Sergi, la Marina i la Mireia. És per això que després d'haver vist l'escassa participació dels darrers anys en algunes tradicions culturals de Navàs, intentarem inspirar les noves generacions per tal que no desaparegui i quedi en l'únic. Tot i això, ens agradaria donar a les nostres entitats que els últims anys s'han estat implicant en el terreny de la cultura del poble, com són l'òliga, la faràndula, la Gran Mateixa i el Taula. Per altra banda, volem agrair a totes les persones que fan possible que la tradició de convidatge es continui celebrant any cada any. I també agraïm els que fan possible la Festa Major de Navàs. Esperem que l'any vinent ens podem retrobar tots plegats plens de noves experiències, amistats, molts quilòmetres recorreguts i desitgem que tothom gaudeixi d'aquestes festes dades per tots nosaltres, lliures de racisme, masclisme i homofòbia. Bé, ara us farem uns obsequis, que són de les següents entitats que ara mencionaré. Tenim els Fontaines de Navàs, l'Escola de Dansa Jove de Navàs, l'Agrupació Sardanista de Navàs, el Banc del Sang i Teixits de Navàs, el Federació de Navàs i l'Ajuntament de Navàs. I ara us farem tot això. El moviment de totes les entitats, sisplau. Al principi, Maria Callabate, i Sarrodí. I la Jana Trebella, per la Unió. La Berta Fuster també. El Ferran Torreblanca, sisplau. La Marta Esteban. L'últim, perquè no és el pitjor, la Maria.
la violència que les socials dels que resolen. Martin Luther King. Autoritats, membres de foment de les tradicions catalanes, ACMs, navasseques, convidats d'arreu, siguin els benvinguts a Navàs. Avui és un dia molt especial, ja que acomiadem aquests 6 milions de persones que sempre aconsegueixen fer-te somriure i que han voltat per tot Catalunya i gaudint sempre al màxim de l'experiència que aquestes bandes i baixes els han proporcionat. M'agradaria començar aquest discurs dedicant unes paraules a les 6 persones que han representat durant tot l'any aquest poble. Ergi, ets una de les persones que he conegut que més es queixa. Tot i així, sé que dins teu que amaga un cor immens i tens moltes ganes de trobar solucions per tot. Marina, mai m'havia plantejat que compartiria vigència amb una persona que estudiés el mateix que jo. Dins teu amagues una traductora amb una vocació innegable i amb un talent immens. Mireia, ets una persona molt aventurera i que t'agrada explorar tot, el que tens al teu voltant. A part, sempre ens has fet algun somriure quan ens explicaves les teves anècdotes i aventures. Clara, ets el capdavant del grup. Viure el moment és el teu estat de forma habitual i una cosa a destacar és que sempre tens un somriure a la cara. Segueix així i alegraràs la vida a qualsevol persona que tinguis al davant. Jana, has voltat per tot arreu i gràcies a això ens hem conegut i ens hem fet inseparables. Em fa molta il·lusió continuar aquest viatge amb tu compartint les vivències amb la Baixa Vermella. Maridona, allà on has la felicitat i l'alegria t'acompanyi, fent passar els moments de les persones que han compartit vigència amb tu. I tu no ens podem oblidar d'estar més agraïts. Aquest vespre voldria fer esment sobre un tema que malauradament és el pa de cada dia de la nostra vida quotidiana. Estem per ressentir per les notícies constants violacions i agressions sexuals envers les dones. Sé que és un tema que fem part de parlar del publicatge, però en aquests dies hi ha hagut casos sobre aquests tipus de delictes. El més sonat per tot arreu ha sigut el cas del padró sense consentiment del president de la Federació Espanyola a la jugadora de la secció espanyola, Jenny Hermoso. Però realment no cal anar tan lluny. Tenim casos molt més poc sonats i menuts des de prop de casa com el del Maria de Sant Vicenç de Castellet, que des d'aquí m'agradaria enviar-li tot aquest de suport. Aquests són alguns dels molts casos que estan sortint a la llum aquests últims dies. Però aquests són tan sols la punta i més d'alta del iceberg, de la munió de casos de violència de gènere que hi ha al món. Per això m'agradaria deixar clar una cosa. Des del publicatge rebutgem qualsevol activitat masclista o sexista. I si mai necessiteu ajuda, crec que parlo en nom de tots els presents aquí, també en això. I us ajudarem amb el que puguem. A continuació, m'agradaria adreçar-me al publicatge entrant d'aquesta comunicativa. Maria, Eloi, Marta, Jana, Berta i Ferran, gaudiu la vigència tal com han fet les 6 persones que avui s'acomiaden, de les seves bandes i baixes, i no dubteu en cap moment de preguntar qualsevol cosa, ja que el publicatge és família molt oberta que rebrà sempre amb els braços ben oberts. Ja per acabar només dir. Visca Navàs, visca la Vallant, visca el Berguedà, visca la Catalunya Central, visca el publicatge i visca Catalunya. I en el punt final ens tindreu davant. Llum en la foscor, combatent les pors que ens aneu sembrant. Monstres del passat, gegants sense cap, en el punt final ens tindreu davant. Perquè no es negui, aquestes lletres són de la Fúmiga, un grup que va actuar en l'any de 300 generals. La Fúmiga és un grup que ve del Tiro, del País Valencià, i amb una música animada i alegre, parla de la vida quotidiana dels veïns de l'est de la vida. Aquesta última setmana he tingut la gran sort d'assistir a diversos accents, i en tots cadascun d'ells, en algun moment, han aprofitat per reivindicar la seva llengua i la seva cultura. Darrerament, a València s'ha constituït un govern de coalició dins del PP i Vox, i una de les mesures més o menys qüestionables que ha fet és intentar fer la presidència com sigui possible al valencià. Per sort, a València hi ha tot un seguit de grups, entitats i individus que estan fent tot el que sigui necessari perquè aquest procediment no es faci realitat. Per sort, no tots són males notícies. Hi ha diversos
casos on veiem que hi ha molta gent que combat perquè la cua no retrocedeix tant com alguns intenten. Per exemple, aquí a Catalunya l'exemple és molt clar. Tenim molts diets que últimament han fet posar la música catalana al mapa i han fet que el músic en català sigui el més assolat de l'estat espanyol. I per posar un exemple, fa poques setmanes va constituir la mesa del Congrés dels Diputats i una de les primeres que es van aprovar va ser acceptar totes les llengües oficials de l'Estat, com són el basc, el gallec i el català, que a partir d'ara es podran fer servir en tots els plens i comissions. Al final es tracta d'això, de fer defensar la llengua i la cultura, cadascú amb les possibilitats. I com aquí que estem avui defensant per mitjà de la nostra cultura, com és aquesta que hem trobat els documents. Marina, Mireia, Sergi, Clara, Jan i Maria, heu format un gran amic. Tot i ser sis, sou els pobles més units que hem vist mai. Amb la vostra alegria, energia i empenta, en els actes del meu estat mai hem faltat els somriures i barriaris. I heu fet que les demostracions més avorrides sense simbol. Moltíssimes gràcies per tot, us trobaran a la valorar. Per sort, en pujant hi podem comptar durant uns quants mesos més, i és que mai oblidaré aquell dia on vaig obrir el sobre de llengües i biblioteca. Esteu fent una grandíssima feina, i és un orgull per mi haver passat aquesta tasca al meu. Nosaltres, que tots just avui enceteu aquest viatge, només us podem desitjar, jo a tothom, molta sort i encerts. Potser us sembla que és molt llarg i que si avui no vam estar una sortida, ja no, però això. Però això tant molt temps us anomenareu, que cada dia compta i val la pena i que s'ha necessitat tant com sigui possible. No ho diu molt. Per anar acabant, m'agradaria passar a fer que potser va passar una mica rara. I si totes les cançons sensionàtiques sonaran en aquest acte, i així com dèiem al principi, no cal defensar la cultura i la llengua, però tampoc cal fer-ho a través de grans actes i accions. Si ho fem amb totes les possibilitats que tenim a l'abast, ja estem fent una gran feina, segur que serveix per alguna cosa. Suposo que us ho puc dir, visca Navàs, visca la música en català i visca Catalunya. Amb empenta, endavant, visca Navàs, visca la nostra